volem situar la recollida de residus en un àmbit legal, perquè això jo crec que és molt important, i ajudar a la inserció social i laboral de les persones que es dediquen a aquesta activitat. Què ve a fer aquest circuit? A reforçar el circuit que ja existeix de la ferralla, aconseguint optimitzar la recuperació del residu de ferralla que es produeix. I, per tant, la ciutat hi surt guanyant, perquè tenim més ben posat un percentatge més gran d'un residu que es diu ferralla. Això va adreçat a persones en situació regular, però també en persones en situació administrativa irregular que tinguin la possibilitat de ser regularitzables. O sigui, aquí podem, a través de la inserció sociolaboral i en aquest cas a través de la cooperativa, donar sortida a persones que necessiten un dels requisits per assolir l'arrelament, que és el contracte de treball.